Vilafant ha celebrat un complet cap de setmana de festa major. Hi ha hagut activitats per a totes les edats. Així divendres, els més petits han cantat i ballat amb el pot petit. Hey, boogie, boogie, hey, hey, boogie, boogie, hey, hey, boogie, boogie, hey. I ara fiquem-te mans. Aquesta actuació s'ha fet al recinte firal, un espai amb moltes atraccions que sempre tenen una gran acollida. Vinga, picant de mans, seguint el ritme de la música. Molt bé, Catxindis. Divendres, just abans del pregó, s'ha celebrat una cercavila festiva amb els gegants de Vilafant, molt ben acompanyats pels capgrossos casolans que han fet la mainada del poble. La comitiva ha arribat a l'Ajuntament on després de la fotografia de grup s'ha celebrat el pregó. Aquest any s'hi ha convidat l'escriptor, guionista i periodista Jair Domínguez. Una festa plena d'activitats lúdiques, esportives, culturals, musicals, que ens conviden a sortir als nostres carrers i places, amb ganes de disfrutar de la companyia de la gent i de teixir encara més el nostre lligam com a poble. No hi ha res que faci més ràbia que et diguin ostres, vaig al teu poble, vaig a Palafrugell, i no hi ha res que faci més ràbia un tio de l'Empordà que el confonguin a un tio del Baix Empordà, que és el pitjor del món, no? És una cosa terrible, no, és que és baix, ja, però és Empordà també, no, però aviam si m'entén, vostè, nosaltres som l'alt, som els tios que evitem que vinguin els francesos a envair-nos, no? Som la frontera, no? Ja de nit a la piscina als Pins s'hi ha celebrat una nova edició del Monstruari, amb 3 grups. Són Boits, l'Orquestra Mitjanit i aquests, els Banana Beach. Fem-ho maco, fem-ho maco! Sube, sube! Vinga aquestes mans amunt, Vilafant, què passa? Xop, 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 xop! Dissabte s'han viscut moltes activitats, tot i que la pluja i el vent han obligat a fer algunes modificacions o canvis d'escenari. La festa canina, per exemple, ha patit aquestes inclemències. Entre els actes del matí hi ha destacat la visita teatralitzada a Palol-Savaldòria dins el programa Espais Medievals de l'Empordà. Al pavelló d'esports hi ha hagut 11 partits de bàsquet, amistosos pel matí i de lliga per la tarda amb una gran afluència d'afeccionats. A la tarda, 10 carretons han participat a la 8a edició de la baixada que es fa al Camí dels Oms. Els participants han demostrat bon humor i, sobretot, molt d'enginy. Molt bé! I ara... Mira, atenció, quina sí que t'agrada més? L'espectacle de màgia de Dan Show s'ha fet sota cobert i el concert i el ball de l'orquestra Costa Brava també. Una nit de dissabte on no hi ha faltat el sopar popular, on s'hi comparteixen taula i aliments. L'organitza la Totxana. El diumenge ha tingut olor de gasolina amb la 4a Motofira, que ha reunit uns 500 motoristes. Han començat esmorzant i escoltant les versions del grup de 70s i visitant els diferents estands del recinte firal. Hi ha hagut una exhibició de cotxes de radiocontrol i també una exposició de vehicles antics. A les 12, abans del dinar, els motoristes han sortit de ruta per la comarca. A les sales i jardins de la rectoria s'hi han fet diferents exposicions. A la plaça s'han degustat les tradicionals pomes de relleno i s'han ballat sardanes amb la principal de Vilafant. La cobla s'ha retrobat per retre homenatge a Josep Junquer.
La recta final de la festa de Sant Cebrià ha tingut l'espectacular show Street Bike Freestyle de Narcís Roca amb el seu pilotatge arriscat i espectacular. La mainada i les seves famílies han participat activament del repertori de País de Xauxa. I finalment, les habaneres del grup Vora Mar han omplert la plaça Major. Ay, qué placer sentía yo cuando en la playa sacó el pañuelo y me saludó. Pero después vino hacia mí, me dio un abrazo y en aquel lazo fantàstic.